El president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, va escollir Fonollosa com a municipi per fer el discurs institucional de l'1 d'octubre. L'alcalde de la població, Eloi Hernández, va rebre el president a l'Ajuntament. A dins, com és ja tradicional, va escriure unes paraules al llibre d'honor i, posteriorment, va dirigir-se a fer el discurs a la plaça 1 d'octubre. Pere Aragonès va recordar la jornada de fa 6 anys, va donar les gràcies a poblacions com Fonollosa i va expressar el seu compromís amb la independència de Catalunya. Com Fonollosa van ser molts barris, pobles i viles de Catalunya que van patir la repressió policial que pretenia impedir que el referèndum de l'1 d'octubre es portés a terme. Aquell dia van viure també amb la repressió un dels atacs més importants a la democràcia, que no podem oblidar i que no oblidem, i que alimenta el nostre desig de llibertat. Per això seguim reivindicant l'1 d'octubre, com el dia en què centenars, milers de ciutadans compromesos, que no es coneixien entre ells moltes vegades, van entrellaçar els braços per defensar les urnes i per defensar el dret al vot, per defensar la democràcia davant de la repressió de l'Estat. En el seu discurs també va fer esment a la situació política actual, va destacar la importància d'haver aconseguit indults, però va recordar a l'Estat que el conflicte no se soluciona únicament amb això. Si el govern de l'Estat vol resoldre realment el conflicte de sobirania amb Catalunya, ha d'escoltar i atendre aquesta demanda àmplia, transversal, majoritària de la ciutadania de Catalunya. Tenim clar els objectius, tenim clar el què: autodeterminació i amnistia, perquè el poble decideixi sobre la independència. I avui el com també és un punt de coincidència. El com que moltes vegades ens ha fet discrepar perquè en teníem visions diferents. Avui, la fermesa, utilitzar la força de la ciutadania, també la força rebuda a les urnes, en aquest torcebràs, en aquesta negociació amb el govern de l'Estat, aquesta via està oberta. Per acabar, va deixar clara la voluntat de tornar a fer un referèndum, negociant de manera que el seu resultat pugui ser vinculant i respectat. Aquests darrers dies al Parlament de Catalunya ha estat possible un acord sobre l'amnistia i l'autodeterminació que feia molt de temps que no es donava. I aquesta també és una bona notícia. Després de molt de temps hi ha una posició conjunta que ens insta també el govern a posar-nos al capdavant i a dur a terme totes les accions oportunes perquè el referèndum sigui reconegut, perquè el vot de la ciutadania sigui reconegut, per fer realitat que el nou referèndum, el resultat sigui respectat i implementat. Aragonès va estar en tot moment acompanyat per la consellera de la Presidència, la santpedorenca Laura Vilagrà, i per la consellera d'Acció Exterior, Meritxell Serret.